Felicitats, ja ho veieu, ja ho veuen els joves, que no només són el futur, són el present també de les TIC a les comarques gironines. Hem arribat a l'equador d'aquests premis i ara és el moment de lliurar el Premi al Referent Digital ETEC 2017. Premi que vol reconèixer aquella organització o particular que destaqui pel seu impacte en la societat digital. Lliura el premi al president de l'ENTEC, el senyor David Martí. Bé, bona nit de nou. El guanyador del Premi a Referent Digital Gironí 2017 ja fa temps que es va anunciar, que s'ha fet públic. El guanyador és en Genís Roca, que el tenim aquí entre nosaltres. I com fèiem mig en broma, mig seriosament, abans de començar, comentàvem amb ell que hem allargat una mica el període entre que li vam dir que guanyaria el premi o que guanyava el premi i que l'hem entregat per fer-lo més content, perquè cada dia que passa se n'enorgulleix més i, per tant, hem fet que aquest lapse sigui el més llarg possible. Sobretot no perdem mai el sentit de l'humor. No m'allargaré explicant el seu currículum ni la seva biografia, entre altres coses perquè ara a tot seguit hi haurà un vídeo que explica quin és tot el seu bagatge a nivell professional. Només diré que com que en Genís és arqueòleg, diré que és gironí, va néixer a Girona, no diré quin any, diré només que va ser el segle passat. I això, com els arqueòlegs molt bé expliquen, en el temps universal un segle és molt poc temps. Per tant, no m'allargo, simplement per si algú, encara hi hagués algú a la sala que no el tingués ubicat, en Genís és expert en com la transformació digital altera tots els entorns personals, professionals i empresarials. Va ser escollit el 2013 i el 2014 pel diari El Mundo com un dels 25 espanyols més influents a internet, que això m'imagino que és una cosa que és molt important. Acumula més de 25 anys d'experiència en creació de projectes a la xarxa, és coautor del primer llibre publicat a Espanya sobre el fenomen de la web 2.0, com deia, és arqueòleg especialitzat en el paleolític inferior. Us recomano molt que aneu a internet, a YouTube, i busqueu algun dels seus vídeos de ponència, sobretot algun TED, si no recordo malament el de Santiago de Compostela, que he de reconèixer que l'he utilitzat alguna vegada en alguna classe, suposo que a Genís li farà il·lusió i si no ja prou que m'ho recordarà, on realment en 20 minuts us podeu fer una idea molt bona i molt ben explicada del que és la transformació digital, no ja de les empreses o dels professionals, sinó la transformació digital de la societat i el que això exactament comporta, que tot just estem a les beceroles de tot això. No m'allargo més i passem a veure el vídeo. I've been reading books of old, the legends and the myths, Achilles and his gold, Hercules and his gifts, and Spider-Man's control, and Batman with his fist. And clearly I don't see myself upon that list. But she said, where'd you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gifts, some superhero, some fairy tale bliss, just something I can turn to, somebody I can kiss. I want something just like this. Genís, quan vulguis.
Bueno, moltíssimes gràcies. Suposo que us ho podeu imaginar, però fa molta il·lusió. Fa molta il·lusió, com a mínim, per dues coses. Una, perquè és un premi que et donen a casa, que et donen a Girona, i un sempre té morrinya, perquè la vida et sacseja i et porta amunt i avall, i que a casa et diguin coses sempre és molt emocionant. Molt. L'altra sorpresa és que el premi sigui per empresari, perquè ho trobo molt romàntic que sigui per empresari. Tothom té, els que som del segle passat, comencem a acumular anys i tenim una vida més o menys llarga. Llavors, en aquesta vida més o menys llarga hem fet de tot. Jo he sigut arqueòleg, he sigut informàtic, he sigut executiu, he treballat a la pública, he treballat a la privada, i en una darrera etapa, sí, és cert, he sigut empresari. I és tan divertit. Ser empresari és la manera moderna, crec, de ser aventurer. Abans els aventurers s'anaven a descobrir els orígens de l'Amazones o a veure si podien creuar el Pol Nord. Ara les persones amb esperit d'aventura, moltes, es fan empresàries, perquè vol dir que tens una idea, lluites per ella, afrontes decisions, has d'aprendre a combinar a vegades en perseverar i a vegades en rectificar, que són dues idees que es contradiuen, perquè quan rectifiques no estàs perseverant, estàs fent una altra cosa. Has d'estar molt convençut del que fas i has de transmetre aquest convenciment als que t'acompanyen, perquè ja és impossible fer aventures tot sol. La meva aventura empresarial l'he fet amb un company de viatge, que és en Josep Salvatella, i a mesura que vaig repassant enrere, sempre les aventures són compartides. No se m'acut res interessant a la vida que no sigui fet amb algú. I crec que ser empresari és això. Ser empresari és treballar en equip, col·laborar, defensar les teves idees, escoltar, estar convençut, tirar endavant, i això ho trobo una aventura romàntica. Per tant, doble emoció. Moltíssimes gràcies per aquest reconeixement que em resulta molt emotiu, perquè ve de casa i perquè ve del que considero una aventura molt romàntica. Moltíssimes gràcies.